14 cellers del Penedès s'han organitzat de manera alternativa a la denominació d'origen cava. Es presenten com el Clàssic Penedès. És un vi escumós, totalment ecològic, esperen fer forat a la propera campanya de Nadal. Són les primeres etiquetes que sortiran al mercat amb la denominació Clàssic Penedès, un vi escumós al qual de moment s'hi han adherit 14 cellers. Entre les característiques han augmentat fins a 15 mesos el període de criança i les ampolles portaran l'anyada i la data del degollat. Així, diuen, milloren la qualitat del producte. Tots els nostres escumosos Clàssic Penedès estan fets amb raïm ecològic i amb procés ecològic. Això és una línia que està creixent molt en el mercat. El Sergi és un dels empresaris que ha fet l'aposta pel canvi. La seva empresa produirà unes 130.000 ampolles de Clàssic Penedès. Totes surten de les seves 24 hectàrees de vinya. La majoria de la seva producció va a l'exportació. Fa 8 anys ja va abandonar la denominació d'origen cava. El que volíem sobretot era explicar que érem uns pagesos d'aquí al Penedès, que fem servir un raïm de la nostra terra i diferenciar-nos del gran volum d'escumosos que hi ha a la península explicant un projecte propi. Volen, en definitiva, fer-se seu el concepte de terroir francès de vendre territori. Això els permet augmentar els preus. Es calcula que aquesta campanya sortiran al mercat 600.000 ampolles de Clàssic Penedès. L'objectiu és consolidar el producte d'aquí a uns 3 anys. Per això, ara s'esmercen forces en explicar als distribuïdors com està funcionant la verema d'aquest any.